Continuem de nou a Sollana Televisió amb la ronda amb tots els candidats a l'alcaldia de Sollana en aquestes eleccions 2015 a l'alcaldia de Sollana. I avui tenim amb nosaltres a Josep Vicent Ferrer. Josep Vicent, moltes gràcies per haver vingut. És el candidat per la coalició Compromís. Una coalició que porta com a lema en aquestes eleccions el lema amb valentia. Valentia per a quines coses? Pues valentia per afrontar el principal problema que creguem que ens afecta a la nostra població, també indudablement a Espanya, però parlem de Sollana en aquest cas, que és el que me correspon a mi, que és l'atur, que és les desigualtats socials i que és que les famílies avui en dia no puguen, algunes d'elles, donar la necessitat bàsica que necessiten als seus menuts. Quizá jo diria que vergonyós, seria la paraula adequada, que en el 2015 estem parlant de que Sollana té 380-390 parats, que els almacers de la taronja cada vegada ens donen menys feina, que no entra gent jove a treballar, sinó que més bé les persones que n'hi ha allí, a poc, la maquinària va substituint-les i van menys persones durant menys hores. Abans tenien jornals per cobrar de l'atur del paro, ara no ho tenen, tenen que cobrar l'ajuda. Això redueix l'ingrés a la família i el poble. Tot això donem compte que a poquet se va morint, els comerços no s'activen, no n'hi ha diners per gastar. En les escoles cada volta els xiquets, els mitjos dels que disposen són més ajustats, la família té que triar de vegades en comprar un material o comprar el bric de llet i aleshores, indudablement, la nostra principal preocupació és tornar, si podem, dins de les nostres mesures, tornar la il·lusió a aquest poble, com diu el nostre lema, a part de, com bé has dit, amb valentia i en un somriure. Creguem en el nostre poble, creguem que Sollana eixirà d'esta com eixirà tot el País Valencià, però que indudablement té que ser des d'una proximitat, des d'un servei de l'Ajuntament de cara al poble, a la ciutadania. L'Ajuntament té que fer el que faci falta, el que tinga i no tinga, ho té que aportar perquè la nostra ciutadania puga ajudar a estar en ella, puga eixir d'aquest mal trànsit en el que estem passant, perquè si no ajudem a les persones, per què volem un poble més o menys net? Per què volem uns edificis més o menys grans? Per què volem un centre cultural més bonic o una biblioteca més gran? Sí, els nostres veïns el principal problema que tenen ara és que de cada família cada vegada n'hi ha més aturats, de cada família els ingressos no apleguen per lo més bàsic, que és pagar alquilers, pagar llum, pagar aigua i donar de menjar el que faci falta, el que se necessita en aquesta casa. I això és la nostra principal preocupació. Entenem que és la del veí de Sollana, és que puga tindre els mitjans necessaris, que per això diu la Constitució i que tenim el dret al treball, a un treball digne, que visca del treball i digne, que les administracions es preocupen per donar-nos el treball, que la caritat està ben entesa en un moment concret de la vida, però no se pot viure tota la vida de la caritat de l'administració. No obstant això, i disculpe que el talle, però estem parlant de coses prou generals, és a dir, penso que són problemes que estan passant a nivell nacional. En aquest cas en concret, per al municipi de Sollana, quines actuacions creu vostè possibles per a pal·liar totes les coses que vostè està dient en aquest moment? Bueno, nosaltres en el nostre programa electoral, el primer que hem pensat, veureu en l'esquema que hem fet del programa electoral, que necessitem fer un pla, com tenia comentat abans, un pla d'actuació, un pla local d'empleo, una actuació ràpida, radical, per solventar el tema bàsic de les famílies. Ara me diràs, com es farà? Doncs mira, se pot fer de diferents maneres. Una, bàsicament, és, pareix que tenim recursos a l'Ajuntament, tenim un remanent de tesoreria, tenim un superàvit que ens permet dedicar part d'aquests diners a un pla consensuat, a un pla ben elaborat, a un pla en claretat,
a un pla en el que cada veí sàpia que el que està treballant en aquest moment és la persona que més ho necessita, no en un tema de que cada veí suposa que l'altre ell s'ho mereix més i li ho han donat a l'altre per qüestió d'amiguisme o per qüestió política. Nosaltres pensem que el pla de xoc és una gran part dels diners que tenim de remanent de superàvit, invertir-los en un pla de treball local, clar i ben formalitzat, ben regularitzat, per a que els nostres veïns més necessitats tinguen lo bàsic, si parlem de lo bàsic. Després tenim l'oficina de desenvolupament local, la ADL, que en el nostre parer devíem de treure-la del poble, no la demanda, diguem, industrial està morta, les empreses saben tots com estan, cada volta tenen menys treballadors, els treballadors molts d'ells són temporals, en precari, i creguem que l'ADSL tenia que anar a treballar a buscar el puesto de lloc, no esperar a que vingui una empresa a dir-nos a l'Ajuntament de Sollana escolta, vostès tenen treballadors que anem a instal·lar-nos així en aquest terme o asseu allà, no, sinó que l'ADSL devia ser activa, devia anar a buscar les empreses en Almussafes, en Alginet, en Sueca, en Algemesí. Està clar que tot està molt malament, però clar, si esperem a ser l'Ajuntament a que ens vinguin a oferir un empleo i aquest empleo l'han donat al veí, crec que és obligació nostra eixir de l'Ajuntament a buscar els mitjans necessaris per a que trobin feina els nostres veïns. I en una altra condició, i acaba perquè ja saps que me faig un poc llarg en això, en una altra condició és sobretot la formació. Se demana una formació mínima, bàsica, a qualsevol lloc de treball. Sense formació no anem enlloc. Per tant, una de les propostes que fem és primer el pla de xoc perquè les persones tornem a ser persones en igualtat de condicions. La segona, buscar, per fer això necessitem des de l'Ajuntament treure els mitjans necessaris per col·locar el que puguem a aquestes persones, perquè clar, tots no anem a col·locar-los a netejar el carrer, tots no anem a ficar-los de jardiners. Hi haurà que buscar un lloc per treballar aquestes persones i de vegades per oferir a una empresa tens que tindre un professional que a l'empresa li interessa. Per tant, diria que la formació de les persones que inicialment no han pogut acabar el cicle formatiu, que avui és obligatori en Espanya, necessàriament aquestes persones les tenim que formar perquè no anem a poder eixir d'ací si no formem a la nostra joventut i a les persones també ja d'edat, com la meua, que s'han quedat sense la feina que han estat realitzant habitualment o van a ser parats de per vida fins que es jubilen o es formem. I això és una qüestió bàsicament del que nosaltres pensem que és el que fa falta principalment com a inici en Sollana. Tenim els recursos econòmics necessaris per tirar-ho endavant i és qüestió de voluntat política que això passa. Anem a fer un punt ja perquè anem a reprendre un poc més avant de nou les propostes que tenen les seves propostes electorals per a parlar de l'equip de govern que hi ha actualment a Sollana. Quina és la visió que tenen vostès de l'actual equip de govern? Bueno, nosaltres en diferents ocasions, com sabreu, si heu vist o heu vingut a algun plenari o heu vist les actes, en diferents ocasions hem fet propostes que han anat en contra de l'equip de govern, no han sigut poques. També en alguna ocasió hi ha hagut alguna cosa que per interès del poble l'hem votat a favor, han sigut molt menys, indudablement, però la visió que tenim de l'equip de govern fins ara és que és un equip que d'alguna manera ha anat al seu aire, no ha coordinat la faena, o millor dit el seu programa, la idea que portava des d'una minoria de 4 persones en un ajuntament en el plenari que la majoria almenys en són 6, devien d'haver buscat recolzament que no l'han buscat en ningú partit i han anat al seu aire fent el que a bona venda s'apettia en aquest moment, crec, bàsicament, ficant en marxa una maquineta que es diu el cuentavotos, que és que això, si ho aprova i ho tirem endavant, arrepleguem els bois d'aquest sector. Si l'altre ens ho tomben, anirem i es queixarem i passarem per ser les víctimes. Per tant, ni fent una cosa ni fent l'altra, eixim perjudicats. Assenyant moltes propostes que eren inviables, que no s'han plegat acords, perquè com anem a aprovar un pressupost si no l'han debatit? L'únic pressupost que teníem aprovat així va ser en l'any 12,
2012 i aquest pressupost, parla de la legislatura, indudablement, que entra a meitat del 2011 i aquest pressupost l'aprovaren per una qüestió tècnica. Així en l'any 11 s'acaba de fer l'Ajuntament el pressupost estava desfasat en partides i s'aprovà un pressupost de mínims simplement de qüestió tècnica perquè les partides estigueren dotades de diners. Aleshores, avui, ja hem acabat indudablement la legislatura, avui no s'ha presentat a l'aprovació un altre pressupost complet ni pactat amb ningú de l'oposició. Clar, un pressupost per a no aprovar-lo sí, no sé quants de modificacions de crèdit en un plenari, no sé quantes sí, crec que en una ocasió aplegaren a portar hasta 11, no recordo cert, si eren 11 modificacions de crèdit en un plenari, clar, era previndre la partida i després aprovar el gasto d'aquesta partida. Això és un poc el que s'ha fet. Després ha sigut una, quizá, jo no sé si la paraula és l'adequada, l'arrogància de l'alcalde ha fet que certes entitats que estaven en el poble han acabat de mala manera entre els seus propis membres, no entre l'Ajuntament i l'entitat, sinó al final entre els seus propis membres han acabat discutint. I jo crec que ha faltat per part de l'equip de govern voluntat, s'han cregut que estaven en possessió de la veritat absoluta i han anat fent i desfent en el poble un poc a la seva apetència. L'excusa era, també és una excusa raonable que se pot donar, era que si no vos agrada és molt fàcil. Teniu la majoria absoluta, no és el cas nostre perquè som una sola, és un representant únic, però teniu la majoria absoluta en l'oposició per canviar l'equip de govern. També s'ha comentat i li pregaria que farà més consideracions sobre les contestacions perquè anem ja per a temps. S'ha comentat que no ha hagut diàleg o no ha hagut, penso que la paraula seria exacta, diàleg entre l'oposició i l'equip de govern. A què se creu que és degut? Bueno, jo en això sí que seré molt breu, t'ho explicaré molt fàcil. A la tradició de Sollana, de que quan un equip de govern governa, ja té carta blanca per fer en 4 anys el que li apetisca. L'oposició no és ningú. L'oposició no representa a un percentatge de sollaners que han depositat la confiança en aquestes persones perquè fiscalitzen l'acció del govern. No és ningú, però clar, podríem dir que passa en aquest govern més accentuat perquè la minoria era encara més gran que en altres governs. Quan parlem d'una coalició i hi ha un govern que té majoria absoluta, doncs d'alguna manera passa el rodillo. Però és que així, en l'anterior legislatura passada, el mateix que en esta, una volta entra ahí en el celler, s'assenta i el fan alcalde, diu, és que jo soc alcalde per 4 anys i ja fas el que m'apeteix, per decret d'alcaldia governa. No sé la infinitat de decrets d'alcaldia que n'hi ha per governar el poble. Entre els decrets d'alcaldia ho va ser el cessament de l'antic alcalde de Protecció Civil. Pensa vostè que aquesta mancança d'informació farà que l'oposició estiguera en contra del cessament? Jo m'agrada dir, home, indudablement la meva opinió, perquè la veritat absoluta no existeix, però la meva opinió és que el cas este va ser un enfrontament molt personal en la direcció de la Protecció Civil i en el propi alcalde, com a molt personal, i qui fos més, indudablement, no dic que fossin les dues persones, que d'ahir se va transmetre als altres membres. Crec que l'alcalde, la decisió que va prendre, no dic que no fora ajustar a dret, però sí totalment desproporcionar, com ja diguérem així en el plenari. Claro, a llei no podem dir res perquè és el que n'hi ha, però sí que és de veres que la proporcionalitat, el desconeixement total, el que m'havien comentat abans, de l'oposició, de lo que anava a fer-se o el que no anava a fer-se o el que ja estava passant en aquest moment, per nosaltres va ser un comportament, una cosa que no devia haver passat mai a la vida sollana. Per tant, un assumpte que per mi era més que personal, en la meva opinió, era més personal que de funcionament, va fer que s'acabara en una entitat que portava 15 anys servint a Sollana, cosa que crec que ningú té dubte. També he de dir, i acaba en seguida, que nosaltres en el plenari corresponent es comprometerem i es comprometem, nosaltres som gent de paraula, que és el que diu que ho fem, i si no ho fem més per força major, que si nosaltres tenim un dia la majoria necessària
en l'Ajuntament de Sollana, està escrit ahir en l'acte, nosaltres tornarem a construir, com no pot ser d'altra manera, l'agrupació de protecció civil de Sollana. Indudablement respectem l'associació que estan i esperarem que tots els membres de l'associació, si ho creuen convenient, tornen a l'agrupació local. Però nosaltres entenem que la protecció civil, indudablement d'una altra manera, la protecció civil està per servir al poble i evitar polititzar-la. Nosaltres, si aquest cas es dona que tenim majoria i ho fem, no anem a anomenar a ningú que abans els components que voluntàriament se vagin integrat en aquesta agrupació local de protecció civil de Sollana facin una terna, diguen que volen ser els seus responsables i l'Ajuntament l'únic que en aquest cas deu de fer, al meu entendre que farà si nosaltres estem en el govern, és validar l'acord que vagin pres és que formen l'agrupació local. S'estem quedant ja pràcticament sense temps i per això anem a obviar unes quantes preguntes que teníem preparades, sentim-ho moltíssim. A mi sí que m'agradaria abordar un tema al voltant de les obres municipals. Fa ben poc es va inaugurar unes dotacions esportives de pàdel, unes pistes de pàdel, i vostè va ser bastant crític amb l'equip de govern degut a que per al sòl públic, per fer qualsevol inversió o qualsevol actuació, s'ha de consultar amb totes les formacions polítiques de l'Ajuntament. Els ha donat algun tipus d'explicació l'actual equip de govern? No, i nosaltres, quan aprovàrem el demanar a la Generalitat que retornara la titularitat dels terrenys a l'Ajuntament de Sollana, va ser previ un acord en comissió en el que quedaren tots d'acord, tots els grups representants, en què es fera el que fera en aquests llocs, anàvem a aprovar-ho per unanimitat i ho consultaríem al poble. Així de clar, o sigui que no n'hi havia més articles, diguem, en aquest acord. Sorpresa nostra, fico un exemple, la biblioteca o la prolongació de la biblioteca que s'ha de fer en l'antic col·legi. És un acord de tots els grups municipals. Tots els grups municipals votaren després a una ampliació de quasi 50.000 euros de despesa, de gasto, de l'aprovació inicial. Què demanàrem? L'únic que va ser, a veure, corresponsabilitat. I la corresponsabilitat era anem a decidir entre tots i entre tot el poble què volem que es faci en aquests terrenys. De sorpresa ens trobem en què allò estava fet, la pista de pàdel, la criticava per ahir, estava fet, que venen uns diners de diputació, sí, venen uns diners de diputació, 25.000 euros, que no sé si aplegaran alguna vegada, o estan, no ho sé, perquè no t'informen, no ho saps, i 11.000 que ja li costen a l'Ajuntament, que venen de la caixa que podien haver estat posat per altres qüestions. Estem en contra del aquí la pillo, aquí la mato. A Sollana mai s'ha previst un desenvolupament adequat ni urbanístic ni de les instal·lacions que tenim. Fem instal·lació, fem la plaqueta, la inaugurem i després ja no se'n recordem. Prova la tenim en Sollana, en el polideportiu cobert. En canvi no han pogut funcionar en normalitat des que l'han inaugurat en empresa correguda fa 8 anys. Estem ja acabant l'entrevista i volguérem reprendre de nou el tema de les propostes per a que es contara quines són les propostes a grans trets, les propostes més importants, més interessants que porta Compromís per Sollana. Exacte. Mira, nosaltres el que tenim clar és que tot el que estem parlant tenim que explicar-ho a la ciutadania. Tenim que explicar el que ha passat, perquè, clar, indudablement és història, però precisament com és història no volem dedicar-li més temps del necessari. La nostra proposta és en futur, la nostra proposta és que, com no tenim el temps que tots voldríem, i us agraïm el que ens oferiu, la nostra proposta és pressupostos participatius. Això és com en una casa que tenim que triar què fem primer. O mengem o comprem un cotxe nou. Possiblement triem mengem. Així ens passa igual, no tenim diners per tot. La segona, aquests pressupostos participatius no són participa el poble, triem i anem a fer no sé què, no. I transparència total. I quan dic de transparència total me refereix a quina empresa ho ha aconseguit, per què ho té aquesta empresa, quina empresa m'ho subministrarà la perilla, quina empresa m'ho subministrarà o s'encarregarà del manteniment. En més, encara te diria jo, què va a cobrar el conserge que va estar aquí? Perquè aquesta instal·lació n'hi haurà una gent que costarà el manteniment. Què va a cobrar d'assegurança, què ens va costar l'assegurança? O sigui, una qüestió real. O sigui, no anem a fer, a tirar alegrement el que no tenim. Transparència, participació ciutadana. No volem fer res que no siga aprovat
per la majoria del poble, que no siga almenys exposat. No l'exposició que tenim a l'entrada del hall de l'Ajuntament, que ens diuen així tenim el casal jove, que anem a gastar-se 200.000 euros, que ens deu la Generalitat des de fa 10 anys, i ara que ens paga, en una obra en la que no ha participat exclusivament ningú regidor des que representem el poble de Sollana. Això en nosaltres no va passar de ninguna de les maneres, perquè no som així, simplement, perquè no som així. No és que no poguera ser, no creguem en el decret, creguem en la participació i en la transparència. I així podreu veure-ho i demostrar-ho, és que coneixen en els pobles, parlem sempre de govern municipal, en el que hem estat governant, podem anar a Musafes, a Sueca, a Corbera i a altres llocs que estan més lluny d'ací, on podeu agarrar l'exemple, o la ciutadania pot agarrar l'exemple de gestió, de lo que entenguem que és bona gestió. Aplicats a aquest punt, es plantejarien vostès pactes de govern? Indudablement, ja fa molt de temps que el poble de Sollana ha decidit que no volia un rodillo, aunque d'alguna manera, degut a les circumstàncies, sí que passa. No volia un rodillo, volia pacte, volia diàleg, volia que tots, totes les sensibilitats del poble, aplegaren a un acord de mínims en la gestió i en el benestar del poble. Desgraciadament, fins ara no ha sigut així, perquè d'alguna estranya manera, no sé per què, l'oposició, que haver pogut conformar un govern en els partits que haver sigut. En aquest cas parlàvem de com a mínim 2, no haurem pogut ser 3, nosaltres no haurem tingut ningú problema en estar. Per tant, aquesta és una pregunta, claro, és la pregunta del milió. ¿Estaria vostè dispost a fer pactes? En què te diria més? Que diria, nosaltres faríem un pacte fins i tot en què tinguérem 6 regidors, perquè entenem que totes les sensibilitats sollanes deuen d'estar ahí ficades. Segon part, vostès farien un pacte en el PP? Rotundament no. No volem que ningú entenga malament la cosa. Si nosaltres tinguérem majoria absoluta, faríem un pacte i donaríem opció de que formaren part de l'equip de govern tots els partits representats. I quan dic tots. Ara, quan parlem d'un pacte en el que van intervindre 2 partits, excluïm totalment al Partit Popular. Nosaltres, ja com li he dit, en principi som un partit en el que creu en la participació ciutadana. El PP ha sigut 0, participació ciutadana, creguem en transparència, 0, per tant és un dels que excluïm. Com són els equips de l'oposició? L'oposició, fins ara, no té més que gestionar precisament i fiscalitzar. No té decisió de govern. És que han governat, ens han demostrat com han governat. No sé, si ara estiguem parlant de més del PP està governant fora un altre partit, podríem dir-li en això tampoc, però de moment la nostra idea és participar en un govern de progrés, si el poble de Sollana decideix que la majoria dels boix de Sollana se donen en la part que representem els equips que entenem de progrés. Li anava a preguntar sobre alguna línia roja, però em pareix que ja està contestada aquesta pregunta. Sí, perquè no mos agrada quedar-nos perquè la gent diga, pues no ho ha dit clar o mos pareix o no mos pareix. Sí, que estava més que contestar aquesta pregunta. Molt bé, Josep Vicent. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Ja sap que té un minut per a dirigir-se al poble, exposant tot allò que vulgui que sàpiguen al voltant de la programació electoral que té compromís per ser. Jo t'agarraré 2 minuts, si m'ho permets, perquè jo soc molt rotllista, com ja ho heu vist fins ara, i aleshores en un minut no tindré prou. De totes formes, si se poguera aportar, ho agrairíem. En un, bueno, us ho agrairé, no us agraeix, que al revés, que me vaig cridat i que vaig cridat tots els altres, i l'esforç que heu fet perquè d'alguna manera participara tots els grups polítics que crec que els ha faltat valentia de vindre tots així en el plenari, haver fet un... Disculpa, això ja va diguem el meu programa. Sí, això, si vol dir-ho ja directe a la càmera. Directe a la càmera, gràcies. Aquesta càmera, vale. Bueno, doncs només que dir-vos que d'alguna manera que lamentem molt que vaig a faltar valentia política perquè aquestes enquestes que anirem fent, aquestes, diguem, no sé com dir-ho, perquè clar, això és que pregunten contestes sense ningú que te faci l'encontra i ha que tindre voluntat de creure el que estàs dient. Nosaltres creguem en el debat, creguem en la interposició d'idees
i creiem que davant deu de n'hi haure un adversari perquè rebatisca les nostres propostes i nosaltres rebatre les d'ells. De fet, només que podem dir el que us he dit endavant, abans, el nostre programa, a part que el teniu així esquemat i ara no us el puc explicar, per falta de temps, en la nostra web el teniu desenvolupat al complet. Així en el programa només que veureu els punts principals esquemats de lo que anem a fer. I agrair-vos d'alguna manera el temps que dispensareu escoltant-me i que si voleu una Sollana com volem nosaltres, millor, una Sollana més democràtica, una Sollana més neta, una Sollana més transparent, i no me refereix que en aquest cas de neta de les pixeres de gos, sinó més transparent en quant a la gestió, voteu Compromís, que vos assegure que no us enganyareu. I si decidiu votar a altres grups, indudablement nosaltres, com no pot ser d'altra manera, respectarem la vostra decisió i intentarem aplegar als pactes que facin falta per canviar el poble i que Sollana sigui un poble molt més aware, participatiu i socialment més i millor entre tots nosaltres. Me queda ja a cap agrair-vos-heu, agrair també a Som Sollana l'oportunitat que ens ha donat i, com indudablement crec que li he dit a algú que es faltava valentia política per haver dialogat cara a cara, oferir, si és el cas així, a Som Sollana i la rèplica si algun grup municipal, en aquest cas no són grups, llistes municipals que es presenten i necessiten un local per fer-ho, el dia 21 tenim el centre cultural atorgat per la Junta Electoral de Zona per poder gastar-lo i en aquest cas l'oferim a Som Sollana i als partits polítics per si volen fer un debat, allí els emplacem a que vinguin i fem un debat d'idees, que és el que fa falta al nostre poble de Sollana, un debat d'idees perquè de persones no me cap ningú dubte que des del nostre punt de mira, per almenys la majoria, el que volem és el millor pel nostre poble. No tenim temps per a més. Disculpe que he tornat a tallar. Josep Vicent Ferrer, candidat de Compromís per l'alcaldia de Sollana, moltes gràcies per haver vingut. I nosaltres continuarem demà amb un nou candidat, en aquest cas serà Juan Roda, candidat pel PSPB-PSOE. I res més, dir-vos que demà estarem de nou així, a Sollana Televisió. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots.